soc novato, soc el novell, director novell. Jo vinc de fer teatre, aquí en aquest espai justament, i aleshores tota la vida he estat admirador d'una manera de fer, he vist la teva flauta màgica del llibre, per exemple, d'una de les moltes coses que has fet, i aleshores arribo amb aquest encara que la flauta realment amb una sensació de pes, la veritat, i no estan segur de què és allò que he de fer, no? Què és allò que... A vegades em penso, hauria de tenir les coses més clares, vaig canviant d'opinió, podríem fer això, no, però això no. Tinc idees boges, no? Jo penso, una vegada he arribat a pensar, doncs clar, el bonic de la flauta màgica seria fer-la d'esquena al públic, no? I dius, no, això no pot ser, però igualment et permets tenir unes idees boges que encara que saps que no podrà ser, però amb el desig de fer un primer pas, no? També crec que el títol aquest ens pot ajudar, no? Jo no conec tant l'òpera com tu, Josep, no? Però tot tant al nivell musical, no? Clar, perquè per mi l'òpera és... Jo veig molt la part teatral i la part musical se'n barreja, no? I és una perspectiva com diferent, però alhora molt de nou, d'algú que entra, que comença a fer un viatge, que espero que sigui llarg, en el món de l'òpera. Però el que atrau és la música una mica, no? Completament. El que ativa és la música, encara que hi hagi un text i una necessitat o unes ganes d'explicar. Jo també arribo a la flauta també, quan hi arribo, no com a novell, com a, no sé, amb German gairebé, perquè hi arribo... Sí, que jo arribo molt jove, havia acabat de fer direcció orquestral, de fet, en Fabià, amb qui parles amb el Toni Ros, perquè ho dirigís ell, però el Toni Ros, perquè eren amics, jo no coneixia el Fabià de nom només, d'anar a veure teatre al Lliure, és més, jo havia fet un recital a Montpou al Lliure uns anys abans i ens vam veure amb el Fabià, però perquè em va clavar una bronca. Sí, perquè jo vaig demanar, dic, m'han dit que vingui a provar el piano que hi ha aquí, sí, fes, em va dir, em vaig posar a tocar i anava tocant, i de cop em diu, escolta, tu has d'acabar, ja l'has provat el piano, que estem assajant i no podem assajar, i estaven assajant a dins, per tant, el primer que em vaig endur va ser una reprimenda. Però després va ser director musical. Sí, no, és de les persones més generoses que he conegut mai i que més m'han donat, absolutament. Però llavors amb el Toni Ros, ell tenia una vida activa com a director, no podia ser el que ell hagués volgut, i va proposar tenir un assistent, que era jo, el que passa que s'ho va anar derivant, i va dir, si aquest noi és el que és aquí, tot el dia treballant, va parlar amb el Ros i va dir, lo normal ja seria que ho fes ell, i el Ros va dir sí, evidentment, perquè el Ros venia molt de tant en tant a veure, però esclar, el dia a dia el portava absolutament jo. Clar, allà hi havia un intent, si et serveix de consol, el Fabià arriba a la flauta per unes ganes de voler explicar, ell hi arriba per Mozart, el que el fascinava era Mozart. Tothom hi arriba per Mozart, però després ell volia explicar més la història. Exactament, ell volia, i es posa un repte de dir vull explicar, i la història en el seu costat més profund, de dir això és un rite d'iniciació maçònic, llavors vull explicar-ho, i es troba amb el que suposo s'han trobat tots els que decidiu muntar la flauta, primer que hi ha pocs elements, perquè la simbologia maçònica és la del constructor, la de l'arquitecte, i costa trobar aquests elements, i després que hi ha una part de conte que també és molt atractiva. I com explica ja només al principi? Al principi sí que segueix el rite d'iniciació maçònic, però és un principi absurd, o sigui, un príncep que el persegueix una serp, li cau l'espasa i es desmaia. Sí. Jo tinc la sensació que un arriba a la flauta per la música, indiscutiblement, i aleshores es troba amb la història que hi ha a sota de la música.